Les gangues són una sort. Però un acord requereix confiança i fins ara només ha vingut d'un costat. Ara digui'm què més vol en realitat. Quan vostè es desperta al matí, a dins del seu llit d'emperador, i escolta bé, què és el que sent? Sent com canten els seus ocells particulars al costat de la finestra. Sent el vent de l'emperador que xiula entre els arbres? O sent gent que es mor? O potser sent amics demanant pietat? O sent portes que es tanquen perquè hi ha gent que el persegueix? O potser sent el batec del seu cor dins de les orelles? Jo el que vull és el Pare Noel per la resta de la meva vida. Vull despertar-me com un emperador. Li garantim la seguretat. D'aquí uns quants arnis. En Bill Gates no pot garantir ni que funcioni el Windows. Com em vol garantir la seguretat? Amb molt d'esforç i molta sinceritat. Però algun dia la meva grandesa es dissiparà.